no te'l vaig contar? Ah, sí, me'n recordo. A veure, què vol dir aquestes coses tan importants? Estan estressats? Ja veus? Hola. Dones. Homes. I es pot saber per què hem quedat així? No ho sé, deu haver sigut la inèrcia diària. És molt fort això del professor, no penseu? Per això se m'ha anat de venir. En escoltar la notícia, una barreja de ràbia se n'ha apoderat de mi. He pensat que si compartíem les nostres opinions, tal vegada ho veuria un poc més clar i em calmaria una mica. A més, Home, jo també m'he quedat al·lucinant com has dit, però després ho he vist tot una mica més clar. El Bonora devia estar planejant aquest robatori des de feia temps. Sols necessitava algú que li descobrira l'amagat i aquesta feina l'hem fet a nosaltres. alguna cosa no encaixa. Després de telefonar-vos, he escoltat 2 missatges que tenia al contestador. Us imagineu de qui eren? Va, que no estem per endivinalles, no ens intrigues més. De qui era? Del professor Bonora. I crec que la darrera telefonada la va fer poc abans de morir. Hosti, tu, això sí que té nassos. I què deien els missatges? Evidentment, no els he esborrat. Escolteu-los. A veure. Ja, pues, para.